no es pot demanar la mateixa responsabilitat a una entitat financera que se suposa que és professional del sector, que té economistes, advocats, que coneix les tendències del mercat internacional, etcètera. A més, fins ara, pràcticament el director d'oficina, jo me'n recordo pel meu avi, o sigui, era com l'advocat, el notari o el metge del poble. O sigui, hi havia una confiança en la professionalitat del sector i la gent dipositava la seva confiança en aquests professionals del sector. Ara hem descobert que només eren comercials que intentaven col·locar el màxim de productes a costa del que fos. Això ho hem descobert ara de forma fatídica. Entitats financeres han fet durant anys de bombolla immobiliària milers de milions d'euros de benefici, que en molts casos han reinvertit en altres sectors estratègics abans que esclatés la bombolla immobiliària. Ara no només no han d'assumir la seva responsabilitat, cosa que sí que estan fent les famílies, que són les úniques que estan assumint tota la responsabilitat, perdent fins i tot la vida literalment en aquest procés. Aquestes són les úniques que assumeixen. Les entitats no només no assumeixen responsabilitat, sinó que són premiades per la seva mala gestió en la concessió del crèdit, són rescatades amb diners públics una vegada i una altra. Sí que portem 4 anys denunciant aquest problema, demanant que fa falta algun tipus de regulació, que cal donar una segona oportunitat a tota aquesta gent hipotecada, perquè si no, no és només un problema de gent afectada, és que el país no sortirà de la crisi. O sigui, en els països més liberals, com als Estats Units i al nostre voltant europeu, o existeix la dació en pagament o existeixen mecanismes de segona oportunitat, perquè no només en temes de drets fonamentals de les persones, sinó perquè en termes estrictament econòmics tenen claríssims que si la gent no pot liquidar els deutes de forma raonable i tornar a començar, l'economia no es recupera mai. Vull dir, el país sencer està endeutat per rescatar la banca sense cap contrapartida social. Lo mínim és que hi hagi una contrapartida social, donant una segona oportunitat a la gent i fent també que els habitatges que estan acumulant les entitats financeres, que no té sentit que es quedin buits fent-se malbé, el que té més sentit és que es reconverteixin en un parc de lloguer social assequible, que en una societat amb més del 26% d'atur el que necessitem ara mateix és lloguer, no és reactivar el crèdit hipotecari. És el que ens estem trobant, o sigui, ens estem trobant a gent que deixa de menjar abans que deixar de pagar la hipoteca. La gent no vol perdre casa seva. S'està tractant els hipotecats, o sigui, a part de que ho perdran tot, a sobre se'ls criminalitza com si fossin especuladors irresponsables que han volgut enriquir-se, que han volgut viure per sobre de les seves possibilitats, ho perden tot i a sobre ara resulta que són els únics culpables de tota la bogeria immobiliària. Aquest discurs és el que no podem acceptar.